Hola, ¿qué tal? Benvinguts al meu canal a Catajocs i seguirem doncs amb la sèrie de Last of Us que vaig començar ja fa bastant de temps i que... Hòstia, això no l'havia vist. I que res, que estem intentant acabar. Ens havíem quedat ahir amb un caníbal que havíem conegut i que ens té tancats a l'Eli i llavors agafam el control del Joel fet pols i allà ho vam deixar. En teoria, suposo que el Joel doncs va a rescatar-la. Doncs molt bé. Està fet caldo, el tio. A veure què podem fer. Què tenim per aquí? I no podem fabricar merdes d'aquestes. Vale. I les armes? Aquesta és la mateixa. Val. Bé, doncs veurem. Ah! I aquí què tenim? Doncs anem amb això. Quasi el paio està tan fet pols. ¿Dónde coño estás? Espero que no ens ho posin massa difícil. Havia estat criticant el joc en quant a la jugabilitat de tota la vida, ho he fet. I ahir vaig estar jugant una estona molt guapa, de forma sigilosa, amb l'Eli i tal. Hòstia, em va molar molt, eh? Vull dir que crec que també és fer-se una mica el joc. I després, que no recordo, si algú m'ho pot recordar algun dia aquí en els directes, com es fa per girar de cop. No sé girar de cop, i si sapigués girar de cop i me'n recordés de fer-ho i ho practiqués, el joc se li pot treure suc. I que dona igual per quina sortim. Ah. Aquí potser hi havia coses. Ah, no. De moment no hi ha aparentment enemics, però no ho direm gaire alt. Això són exactament el mateix recorregut que vaig fer ahir amb l'Eli, entenc jo. Eli! No cridis massa. ¿A dónde se habrá ido? No cridis massa. A veure. La mare que els ha parit a tots, tu! Hala, ja estem fets caldo, vinga, home! Bé, hem de practicar una mica. Clar, però això ja no és com amb... Hola! Aquest tio li fiquen més, eh, xitxa? Bé, doncs, no ho sé. No sé què poder fer, francament us ho dic. Sempre començo igual i al final m'ho acabo passant, però... ¿Dónde está? Sí, però aquesta només li queda una bala, ja. No veig. No veig, no veig, no veig. Val? Ostres, tu, estic finet.
Deixeu-m'ho dir, encara que no... Dubto que estigui tothom allí mort, ja. No se'n veuen gaires. Això és la distància, per això. Aniria bé tenir una mica més de distància. Quan fem això dels sens... dels sensors aquests, de... de la concentració, com es digui. Que t'allunyes i ja no els veuràs. I una cosa que feia amb l'Eli molt bé era tirar coses i despistar el so i anar per ells. No sé, és que haurem d'entrar, no? Aquestes altres se'n van molt lluny. Això no em passava ahir. Què és, que van a buscar ajuda? Mai m'hi he trobat, que busquin ajuda. Jolín, bales podríeu donar, fills de puta. Vinga! Clar, sobta molt. S'han marxat i no sé. Ens hem carregat algun a distància i voldria veure si els cadàvers... Ja no sé on ha estat això. Aquí. Bé. Bé, bé, bé. I aquí què tenim? Res. Clar, camions oberts de bat a bat, ja ho fan realista, no? No sé si seguir per aquí. És que no sé per on. Que no sé si hauria d'anar per aquells tios,
Pues aquí a la meva. No, d'aquí és d'on hem sortit. No? Sí. Podríem sortir, jolín, que malament estic. Vinga, anem. Doncs per aquí hem fotut tiroteig, hem anat darrere aquella casa... Algo així ha estat. El que em sobta és que els tios aquells hagin marxat, tu. Bé, doncs seguirem la pista dels paios. No se m'acord res més a fer. Ui, els paios han corregut cap allí. Espera. Segurament ho podem sortejar, però vull veure si per la casa... O ja ho he fet, això, sí. Ho he fet, però no he sortit. I a la finestra... I aquí em follaran. Te pillé, capullo. Acaba con él. Que no se mueva. Vale, això era guió, eh? Hijo de puta. Marit. Tú vienes conmigo. Vamos. Portar pes no és una bona idea. Una ferida. Hòstia. Així s'assabenta d'on és l'Eli. Tu espera aquí. Bueno. La xica... està viva? Què xica? Jo no sé nada. Mierda! Concéntrate aquí. Ahora voy a partirte la rodilla. La chica. Está viva. Es la nueva mascota de David. ¿Dónde? En el pueblo. En el pueblo. Ahora vas a señalarlo en el mapa. Y mejor que sea el mismo punto que tu amigo señale. Home, això et pot fer mal, eh? Está ahí mismo. ¿Puedes verificarlo? Pregúntaselo. Vamos. Te lo dirá. No miento. No miento. ¡Que te den, tío! ¡Te dijo lo que querías! ¡No te diré una mierda! No pasa nada. Le creo. ¡Espera! ¡Espera! Buenos días. Vamos. ¡Suelta! ¡Para! ¡Te lo advertí! ¡Estoy infectada! ¡Estoy infectada! ¿En serio? Y tú también. Ahí mismo. Sube la manga. ¡Míralo! Desequilé el juego. ¿Qué dijiste? Todo pasa por algún motivo, ¿no? ¿Qué demonios es eso? Ya se habría convertido. No puede ser verdad. Pues parece más real que la hostia. ¡Qué crack! ¡Hostia, qué crack! Fucking crack. Hòstia, s'espavila molt. Mare de Déu, ja deia jo que el Joel t'han fotut. ¿Qué coño le pasa a esa gente? ¿A dónde vas, Eli? Esa es su ciudad, tia. Per la por de Déu! Una arma, tio. Mira. No sé, Eli.
Hemos oído tiros. Pues lo del arma me queda lejos, ¿eh? Buen practicat. Ai. I ara a veure com ho deixen, això. M'ho deixen fatal. Llevo meses diciéndolo. Le hemos dado mucha cuerda. Esa chica mató a nuestros hombres y ahora está infectada. Solucionaremos este lío. Vale, fills de puta. Tengo una bala. És que no es veu res. Están por todas partes. Mam, yo me esvecho un payo. Chungos. Bueno, però això era el mateix tema, no? Están por todas partes. Están por todas partes, jo no... No ho comparteixo, de moment. ¿Por dónde? ¿Por dónde? Thank you.
la madre de... ¡Te mataré, verás! Tiran por un book. Tranquilo, no va a morder a nadie. Digo que podríamos tener un problema de verdad. Tenemos un problema y nos vamos a ocupar de él. Ahora hay que centrarse. Vamos a buscarlo. Cúbreme, voy a avanzar. Pues a ver si es verdad y vens cap aquí, mamón. Lo noto ni vida. No menys mal que está aquí avanzando. Gaire ja, eh? A dónde voy? ¿Dónde están? Anem mort un munt, eh? Ja podrien estar tots... morts i ja està, vull dir, no... Veure, va! I atenció!
Però del temps venim cap aquí. Hòstia, i això? Sigue tu instinto, joven padawan. Doncs per la cara ens hem portat, ens hem fotut aquí dins. Que jo crec que, bueno, no ho tinc clar. Ja em perdonareu, però millor curar-se allà. Té una pinta d'escabetxines. Té pinta de ser el típic lloc on estan matant a tothom cada dia. No sé. Hecho. Hostia. No pasa nada. No tienes a dónde ir. ¿Quieres irte? Pues ven a por estas llaves. Puta. Sé que no estás infectada. Ningún infectado lucha tanto por seguir con vida. Debo conseguir esas llaves. Vaya. Ha estado mal, chica. Tot irá muy bien. Joder, quin sonat. Ja havíem començat sent tan amiguitos. ¿Sabes? Aún me sorprendes. Es una pena que no reconoces. Uy. Ríndete ya. Te prometo que será rápido. Prometido. Pero... Muy bien. Sabes, me encanta ver cómo crees que eres mejor. Me está tocando la pera, aquest tío. Val, val, només volia comprovar que realment és una mena de... chungo. Que se l'ha de matar... Ei! Aún me sorprendes. D'una manera més... No sé, no sé de quina manera, però vaja. Que així de cara no funciona. Però és que com l'hem de matar? Només el tio corre, saps? Te veo! Vale! Un arma, un arma, un arma. Vaya puta merda, no l'he agafat. Aquí no ve? Vaya chica. Vaya tia, eh? Lolololololololol. On està el paio? Hola, Eli. Ai, tio, que ha passat? Però com el mato? A hòsties no sembla... No sembla efectiu. On està? Vale. Ah, no em veu? Hi ha plats trencats i merdes. Ajá. Corre, pajarito, corre. Hem de ser així tota la puta estona. Pinyo, pinyo. On ets, on ets? Està una mica tocat? Hòstia. Molt fino va, eh? O
qué? Ahí estás, Eli. Let's move on. La mateixa estratègia la podríem practicar o què? A mi m'ha anat bé abans aquí, però el tio... Tu no corre tant, no? Bé, ha d'estar tocat. Potser sí que el podríem rematar d'una manera més... més normal, però no m'atreveixo. A veure què fa. Ahí va. Putos plats, eh? S'han trepitjat els plats dels collons. Val, val. Però si no trepitgem plats, jo crec que... està tocat. On és? Ahà. Però per què no el detecto sempre? La mare que t'ha parit, fill de puta! No, la jugular, tio, paio! Hola! De puta que s'ha de ser per fotre aquest matxaf allà al... Ostres. I ara queda el zero, tios. On és? On és? Sí, ara està zero. No va tan renqueant. Bueno, va, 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 va. Ah, no, no. Crec que sí que estem a la mateixa fase. Bueno, ho veurem. Ostres, és que no el puc veure. Allà l'he vist una mica. Això està fent pols. A veure si fa algun moviment. Merda, m'ha vist. Només li queda un toque, jo crec. Home, com... Ostres. És bo, quan fa això. Fuig! Com ho ha fet això?
Nana, no os quedéis aquí encantada ahora. Vaya. Ya te feien falta zombies, doncs mira, aquí som. Anem bé, Cirerer. He d'entrar aquí? Jo què sé. On he d'anar, tio? Sigue buscando. Si pasa por aquí, la pillaremos. Deberíamos vigilar el refugio. Hay una infectada suelta por el pueblo y estamos vigilando la puta salida. Mira, esa cría es mortal y no sabemos por dónde va a aparecer. Estate bien atento. Que he fet. Rodeadlo. Yo no había dado así. Merda. Vale. Això no havia d'anar així, però bueno, ha anat així. I ara cap a on? Si és que estic super desorientat, a més. Bueno, va, no, no, no. Deixa que li queda xitxa aquesta. Per aquí se suposa que està tot molt vigilat. Ho ha d'haver-hi un altre puesto. Bueno, els hem de follar a saco. Jo no em sé més. Potser sóc molt optimista. Home, el poble aquest ens l'estem carregant. No sé quan durarà ja, però... pot ser que hi hagi tanta penya. I on pot ser, tu?
restaurant aquell. Suposo que on està l'Eli? Oh. Va, nano. I que l'Eli quan surti només tingui que passar això. Que estan aquí les coses d'Eli. Tranquil·litza't, no et posis nerviós i no t'avances. Dios santo. Sí, vinga, va. Debo encontrar-la. Debo encontrar-la. Sí, però devem estar a la cuina dels horrors i ja també ha passat per això, no? Jo no recordo quin és el camí que hem seguit. Joder. Ah. Eli. Nana, hauríem d'anar-hi. Hòstia, està feta pols. Ho estem fent nosaltres, no es pot moure la tia. Ara ens agafarà per darrere el paio, li haurem de donar patades... Vés a saber, un sustaco, bo, vindrà ara. Bueno, no ha estat un sustaco. Sabia que series bueno. No és malo rendir-se. No hay de qué avergonzarse. Supongo que no. No es tu estilo, ¿verdad? Puedes probar a suplicar. Que te jodan. ¿Crees que me conoces, eh? ¿Crees? Pues te diré algo. No tienes ni idea de lo que yo soy capaz. ¡Eli! ¡Para! ¡Para! ¡Qué gran momento! No pasa nada. Soy yo, soy yo, soy yo. Mira, mira. Soy yo. Ha intentado. Ay, niña. No, no pasa nada. No pasa nada. Sí, Pulga, què tal? Sí, sí, molt maco, tio. Ja fa estona que m'agrada el joc a nivell d'història, eh? I a nivell de jugabilitat, doncs, al principi em queixava molt, però està bé, està bé. Li he anat pillant el tranquillo i... O sigui, el joc està molt, molt guai. Trobo que al principi del joc no t'enganxa igual. Eli! ¿Me has oído? No. ¿Qué? Mira, el hospital. Ya hemos llegado. Venga, niña.
Hòstia, ja amb això de neu i tal estaven guais. Aquí ara tornem... Sientes la brisa, eh? ...als escenaris de sempre, no? En un dia así, me hubiera sentado en mi porche a tocar un poco la guitarra. Sí, una vez termine esto, te voy a enseñar a tocar. Sí, seguro que te gusta. ¿Qué me dices, eh? Bé, anem a mirar si hi ha merdes, perquè sempre vaig apurat i és el modo normal de joc. Va, anem. La otra noche soñé que volaba. ¿Ah, sí? Sí. Bueno, da igual, fue un sueño estúpido. Ah, però... Ara no sé si he perdut l'oportunitat que m'ho expliqui o alguna merda. Per voler seguir endavant, però és que no he vist el símbol del que parlin. M'estic imaginant. Mira eso. Otra ciudad. Otra zona de cuarentena abandonada. Sí, a mi aquests escenaris de ciutat no m'acaben de... Estava més guai el bosc i la neu i... Ahí está ese hospital que mencionaron los luciérnagas. Vamos, niña. I esclar, no serà tan fàcil arribar-hi. Podemos atajar por aquí, ¿eh? ¿Vols dir? ¿Qué? Ah. Podríamos usar esa escalera. Sí. Vamos allá. Eli? Ay, Déu meu. Eli. ¿Qué? Ah. La escalera. Venga. Que està cansada. Ah, pensava que havia passat algo pitjor. Dios mío. Hostia, está que te caldo. Eli. Va, pon la... Però pon la escala i puja, imbècil, en comptes de cridar. Què? A veure. Val. Pugem. Tienes que ver esto. Però per què ha sudat a nosaltres? Què li passa a aquesta ara? ¿Qué coño? Hostia, eso me mandé el otro día. Mandé. ¿Estás de broma? ¿Dónde está? He visto una silueta, pero no. A ver, ahora no entiendo. ¿Y Lelion es? Estic perdent tota l'estona. Bueno, i com continuo per aquí? Val. Vinga, de prisa. Ah, això. Això m'ho van dir. M'han dit, has arribat al moment de les girafes? Vaig dir, no. Vaig dir, no et preocupis que no t'hem fet aquest spoiler. I bueno, m'estava imaginant un moment en què et trobava girafes. I sigui que una mica spoiler sí que va ser. Però bé, està bé, no és cap spoiler. ¿Ves eso? Oh, y ahora los pueden tocar. No la asustes. Que no, que no. ¿Qué haces? Está bien. Ven aquí, ven aquí. Colega. Deprisa, ven. Vamos. Oye.
Oye. Es una pasada. ¿A dónde va? Venga, vamos, vamos. Despacio, niña. Vamos. Aquest tros del joc és com un oasi. És una pausa. ¿Esperabas? Tiene sus altibajos, pero la experiencia es increíble. No tenemos que hacerlo. Lo sabes, ¿no? ¿Hay alternativa? Volver con Tommy y acabar con toda esta mierda. Con lo que hemos vivido. Con lo que he hecho. No puede ser para nada. Mira, sé que no tienes mala intención, pero en esto no puede haber medias tintas. Cuando hayamos acabado, iremos donde quieras, ¿vale? Bueno, no me voy a ir sin ti, así que vamos a preparar esto. Aquest escenari no l'havíem ni passat ja. Ostres, tinc la sensació que l'havia vist ja, eh? No sé, suposo que hem de passar a seguir. Este lugar me trae recuerdos. ¿Y eso? Fue justo después de que todo se fuera al garete. Acabé en un triaje como este. Allá donde mirarás, había familias deshechas. El puto mundo entero parecía haberse vuelto loco en un instante. ¿Fue después de perder a Sara? Sí, así es. No. No puedo imaginar cómo será perder a alguien al que amas así. Perder todo lo que conoces. Lo siento, Joel. Está bien, Ellie. Ai, no? Joder! 150... Home, salut màxima estaria bé, potser. I m'ho escutxa, a veure... Ah, bueno, doncs ja tenim la salut al màxim. Porta algú que tingui...
Está maco, está maco. Tío, algo. Los autobús, aquest. A veure. Joel, tengo algo para ti. Butter. Toma. María me la enseñó y yo... ¿De qué? La robé. Espero que no te importe. Hostia. Bueno, aunque te esfuerces al máximo, supongo que no puedes huir de tu pasado. Gracias. Esta vez será diferente. Estoy segura. ¿A qué te refieres? Van a estar allí, los luciérnagas. Estoy segura. Doncs potser hi seran, però... Vaya camí de merda que hem de pillar. Va, això té una pinta de que ens donaran pel sac. Dels grossos i tot. Joder. Fastuc TV. Ah, tio. Bones. Bones, què tal? Com esteu? Merci per la raid. Estic aquí, amb el Last of Us encara. A veure si... no sé. Me n'en surto d'alguna manera. Perdoneu, és que és un moment tens. Cap on tinc que sortir? És que no... Cap on he de sortir? A veure... Bones, Vitrol! Bones els que heu vingut amb la raid! Bueno, i els que estàveu també, però... Uf! Ho trobo lleig. Aquests no hi veuen, no? Ai, ara no me'n recordo si aquests hi veuen o no. Uf. Ui, però quanta penya hi ha aquí. Hòstia,
no es veu. Clar, amb l'aigua potser no és una bona idea. Ara tinc dubtes. Amb l'aigua deu ser una bona idea. I voldria fotre'ls-hi els d'allà. Doncs sí. Pels nouvinguts, els que em veieu per primer cop i tal, jo sóc un cagat. Molt extrem. I amb aquest joc ja passo por, imagineu. ¿No? Ven, deja que te dé impulso. Ahora no puedo, hay demasiados. Merda. Esta respuesta no es del meu gust. Me cago en dena. Vale. No es contagia del foc, que fill de puta. Ostres, i l'altre està bastant sencer. Sencers, tio. Vinga, va. Hòstia puta. Merda. Quina és la pipa que he agafat jo ara? No he agafat algú? Oh, que bona! Joder. Espera, no ens deixem merda. Exacte, exacte, exacte. Bé, bé, bé.
¿Qué tal, Jerry? Jewit Co. A l'univers Jewit Co. Si no ho heu vist... Bé, són una sèrie de directes que està fent ell, però a més, el seu canal... Però a més, ell està preparant alguna cosa. Ara no recordo com de públic és, per tant, tampoc diré massa. No recordo quines coses se van en públic i quines no, així que... Però està... El Jerry està preparant... alguna cosa. A veure... I ara, pujar-me què? Vinga. Com vull passar Last of Us? Algú ha jugat al DLC? He vist que hi ha un DLC. No sé què, Left Behind Us. I dic, no sé si val la pena o... Suposo que originalment no hi era. Ah, ja no vull més zombis, d'aquests. Infectados. Són zombis. Todo en orden. Creo que ya no nos pueden alcanzar. Vale. Vaya sal. ¿Vens o qué? Va pa' ti. Ve con cuidado, el agua es bastante profunda. Ostras. Eso podremos hacer cuando terminemos. ¿El qué? ¿Puedes enseñarme a nadar? Pues claro. No podemos llegar. I quan sóc aquí, quina solució tinc? Explica una història prèvia al joc, jo a tu el jugaria, més info, més lore. Finet tot, val, l'he de jugar. No, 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 sí, sí, està bé, està bé. Tinc un deute històric amb aquest joc. I pensar que me l'acabo, doncs també m'allibera de coses, però bueno. Aquest joc no el vaig jugar al seu dia, perquè em feia por, eh? I ara què? Com li tirava? Ah, coi, se m'ho està dient. És com sempre. Puja. Vale, tu no te separes del borde. Por ahí no cubre. Com? Por ahí no cubre. Bé, suposo que se n'ha entès. Ah. I tot allò... Allà hi ha algo? A part d'un peix? No hi ha res. Ostres, m'havia semblat que hi havia alguna cosa. Val, val. Estic il·lusionat. Això són bales. Molt bé. I això, a veure... I allò d'allà, allò està viu, eh? Ah... I otra puerta atascada... Doncs allò d'allà està viu. Buah! No està viu? Bueno, dona igual. S'ha de seguir el joc, el que et diguin. De acuerdo. Trae ese pie. Vale. Venga! Abre esa puerta! Es que... ¡Cuidado! ¿Y qué? ¿Qué? ¡Ah! ¡Ayúdame! ¿Estás bien? Sí. ¡Joder! Es que me pilló por sorpresa. Tío, cómo deseo que desaparezcan esas cosas. Ah, hem gastat una i ens en donen tres, està bé, això. Mai faig servir la llanterna? La lot? A veure, va.
¿Qué podem millorar? Podem millorar algo perquè també podria ser que no. Aquesta és bona, no? Capacidad, capacidad. Venga, cadencia. A tope. Ya está, si ya no me quedan. De unido. Bueno. Esto servirá. Aquí había alguna otra cosa que se podía hacer, ¿no? Dume las armas. No, no, dume las armas, ya está. ¿Qué arma por tú? La cabeza. ¿La cabeza qué? Un snack, tío. Vale, obrim aquí, investiguem primer. A ver si hay materials. Cosas ya. De unido, de unido, de unido. A ver, ¿fabricaremos cosas también o qué? Siempre me agrada dur tants botiquins com pugui. Potser es una mica exagerat. Las dagas me agradan. Mal. Las bombas también me agradan. No, me agrada todo. Ahora actualmente me agrada todo. Eso no puedo hacer porque ya no tengo max. 25. Va, velocidad de fabricación. Muy bien, va. Mira, ahí está. ¿Ahí está o qué? Oh, el hospital, sí. ¿Y cómo ya arribamos hoy? Es el de siempre, vale. Mirem a qué le falta corrent, no sé de eso. Porque si no, ¿cómo hacemos? O es simplemente nada y buscar una. Bé, si hi ha una porta, serà que hem d'anar per la porta, eh? Esperem que no se'ns ofegui el paio, no? Uf. Espera, jo és que sóc molt conservador. Morir per un ofec no... Aixeca, aixeca... Agafem aire i anem a la porta. No tinc clar... O sigui, cap allí o cap a on, però bueno... Ara veurem. Aquí no anem a parar. Aixeca el cap. Caram. No necesito subir ahí. Aquí. Bé, no sembla que haguem anat pel lloc que toca primer. Anem tot recte, a veure... Ai... Tensió, sempre estic en tensió. És que m'agradaria jugar Resident Evil i coses aquestes, però no tinc... Ostres, no tinc el valor. Hòstia, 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 doncs no veig. A veure... Bé, és moment de puzzle, doncs. És a dir... Estàvem allà. I vol pujar, no sé ben bé per què, però bueno...
anem. No pot ser tan complicat, no hi ha molt... molt que veure, no hi ha molts objectes que es puguin interactuar amb ells, o... això ha de ser... no sé, ha de ser fàcil. Potser... no ho he vist bé. Estem aquí. Aquí sí que puc pujar. Que no ho havia fet, però bé, tampoc serveix per res, no? Ah! Home! Val. Val. No podia ser difícil. Ja ho hem dit. I aquí què? Hòstia. Val, la típica fusta que sempre te la van amagant més. Bé. No hi ha res més per agafar, per mirar, per fer... No. Lo lograste. Yeah. Vale, venga, brújame. Sí que és veritat que si nadés, aniria de puta mare, eh? On ha anat la fusta? Vale. Vinga, Eli. Muy bien. Sube. Vale. Que bé tu passes. Vale, ya. Me subo. Con cuidado. Te tengo. És correcte, no? I per pujar jo? Vaya. Com ho he de fer? Ho he d'esperar que ja em porti algo? Val. Tot està calculat. Perfecte. Atrás. Maco. La puta escalera se ha desprendido del muro. ¿Y ahora qué? Ya se me ocurrirá algo. Sí. Se te ocurrirá... no sé... Val, sí. Però podem tirar-nos a l'aigua amb això? No, és que... a veure... hòstia puta. És a dir, allí no puc posar-ho perquè no és prou llarg. Per això s'ha trencat. Vet aquí el problema. I aquí què fem? Allà dintre jo he estat. Aquí estem aquí amunt. La tornem a agafar. A veure. Allí com a pont. No ho sé. Anem a provar. Se m'està en l'olla o què? Sembla que podria funcionar. A veure si això ho poso... no sé si he posat mai un pont. Sí que n'hem posat. Ah, ja veu. Bona idea. Joder. Val. Ho hem fet bé. Madre mía. Siempre tú deja que vaya adelante y sígueme. Vale, te sigo. Ja s'espavila que flipes, eh? Vale, venga, salta. Saltai una mica. Te tengo.
¿Ves? No te ha hecho falta. Tenemos que salir de aquí. ¿De què ha servit això? Pista puta! I ara què? Va, nano, que t'ofegues. No, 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 no ho facis això ara. Collons. Manos arriba. No respira. Las putas manos arriba. Vamos. Quina gentusa que et trobes, eh? M'estan fotent una ràbia, la penya? Bienvenido a los luciérnagas. Siento el... Vaya. No os conocían. Sí, vale. ¿Y la noia? Está bien. Vaya. La han traído aquí. Ves tu per on? Quina sort. Menys mal, si no us mataria tots, fills de puta. ¿Cómo lo hicisteis? Fue ella. Luchó mucho para llegar aquí. Quizá fuera el destino. Perdí a casi todos cruzando el país. Lo he perdido, casi todo. Y entonces os encontramos justo a tiempo para salvarla. Quizá fuera el destino. No. Llévame con ella. Ya no tienes que preocuparte. Nos encargamos. Por favor, déjame verla. No puedes. La están preparando para operarla. ¿Qué quieres decir con operarla? Los doctores dicen que el cordyceps, lo que crece en su interior, ha podido mutar. Por eso es inmune. Cuando lo hayan extirpado, podrán crear una vacuna a partir de él. Una vacuna. Pero crece sobre el cerebro. Así es. Buscaos a otra. No hay nadie más. Escucha, ¿vas a enseñarme dónde...? Para. Lo sé. Da igual lo que estés pasando ahora. No es nada comparado con lo que he pasado yo. La conozco desde que nació. Le prometí a su madre que cuidaría de ella. Entonces, ¿por qué vas a permitir que pase esto? Porque esto no va conmigo. Ni con ella. No tenemos otra opción. Sí, tú sigue contándote esa milonga. Llévatelo de aquí.
Si intenta algo, dispárale. Us mataré a tots, fills de puta. No malgastes este regalo, Joel. És que a més no et deixen ni dir adéu, saps? Però aquesta basura què és? Mata'l. Que te levantes. Venga, Terminator. Endut per la seva ira. La seva ràbia. Vamos. Venga. La porta. Mira. He dicho vamos. Va, Joel. Dame una excusa. ¿Por dónde? ¿Qué cojones haces? Camina. He dicho que camine. La sala de operaciones. No tengo tiempo para esto. Exacto. ¿Dónde? Planta superior al fondo. No. Me encanta. Luciérnagas los mataré a todos. Estoy motivado. Está aquí dentro. Y la idea es engañarlos una mica, ¿no? Vaya. Ya está. Ha matado a Ethan. Una Gatling, ¿o qué tiene que decir de puta? Más apagadas. A ver, a ver, a ver. Soc i que dolent que són ells. Vale, d'aquella està ple, diu. Podria haver passat. Vas a morir! Tu sí que has mort. No són massa estrets, eh? Una pipa, sisplau, que tinguem també. Joder. Bona. Veo.
Es una sala médica, ¿eh? Molt lluny d'on operen no puc estar. Vas a pagar por... Genial, tío. Genial, ¿eh? Joder. És que vull matar-los a tots. Què és això de sacrificar una nena per salvar el món? No, però en sèrio, o sigui, per mi no hi ha acció. No es mata ningú, ni per salvar la humanitat ni res. Hòstia. Sí, sí, us ho dic en sèrio, eh? No tinc dilema aquí. Ja m'ho he plantejat moltes vegades, sobre el friki. Pues les armes se m'acaben, eh? Estic exagerant una mica, no? Tinc alguna arma... Sí, no? Tinc armes. Bueno. Però és que si no vol... Hòstia puta. Ni una pipa, tu. Però aquest tio què passa? Que és invencible? Per salvar l'Eli, però és que tinc unes ganes de matar-los. Pensa treure el cap? Ha mort? No. Vale. Estan i, bueno, cada vegada serà més fàcil, suposo. Aquí havíem caigut aquests. Only. També potser millor m'estalvio la venjança sanguinària. I som pràctics, no? Si hem vingut a salvar l'Eli, la salvem. I ens oblidem de les altres tonteries. No ho sé. Thank you.
Que no em donin bales, em sembla. Contrabandista! Soplete, eh. M'ha disparat, hòstia, si està viu. Si no farem res, eh? Ostres, doncs que xungo, no, tot això? Cúbreme! Vaig a provar una mica, però... Saps què? També tens raó. Anirem practicant per la propera, perquè això està més clar que l'aigua, que em...
Que es pugui. Estic super tens. No tinc vida. ¡Se mueva! ¿Pensas, Maura? ¡Joder! Maura.
coses més per agafar. Falta vida i coses, eh? Jo... Mira cap amunt? És que jo no sé cap on tenia encara. Si poguéssim aconseguir coses. Vale, no, no ho sé. Ens hem de fabricar, eh? Ostres, tu, estic tens, tu, amb la merda aquesta. No tinc daga... Veieu per què les fabricava? Bé, agafem... sí, sí. Senil, on he... Podria haver-hi més coses, eh? Ningú. Això és nou, no? Nada! Nada! No he carregat allò per res. A veure... Clar, perquè no està comunicat. Jo em pensava que ho estaria. Joder... Estic intentant també treure suc al fet de buscar una alternativa, no? De ruta... Uff...
¡Mierda, mierda! ¡Ahí estás! ¡Me voy a avanzar! Bueno, pues es de Estela, ¿eh? Amb lo que jo tinc ara, trobo molt hardcore, tío. Bé, hem explorat, hem mirat com va la cosa, s'ha d'agafar confiança i veure el terreny. En el mode més difícil no et deixen morir? Llavors sí que hi ha. Bueno, com a mínim estem aprenent, exacte. És entretingut. Va, és que trobo que tinc massa poca munició i massa poca cosa. Quan aquell torni. Ara estan com molt més random, no? No estiguis així tot el dia. Però potser es pot fer feina per aquí. Sí, he oído algo, seguro. ¿Ves algo? Que et donarà, però bueno, aprenem la fase aquesta. Vale, fase de perdre el temps amb un paper. És un col·leccionable. No estava jo massa per això.
¿Qué haces aquí? No permitiré que te la lleves. Es nuestro... ¡No te... ¡Maldito animal! Dios, ¡Dios mío! Esto... ¡Coge a la niña y vete! ¡Vale! No, yo me aseguro que no lo pere ninguno. Vamos, preciosa. Te tengo. Te tengo. Mierda. ¡Atrás! ¡Atrás! La está llevando a pediatría. Mierda. No sé. Te voy a sacar de aquí, nena. Te tengo. La te tengo. Vamos. No sé, di yo. ¿Por dónde? ¿Qué? Me han visto la cara y no me han fijado, ¿eh? Estamos bien. Estamos bien. ¡Déjala ya! ¡Lo mismo, tío! ¡Le he dicho que os apartéis! Buen rato, una mica, ¿no? Puedes salvarla. Incluso si la sacas de aquí, ¿luego qué? ¿Cuánto pasará hasta que una manada la haga pedazos? Y eso si no la violan y la matan antes. Tú no eres quien para decidirlo. Es lo que querría ella. El Pulgan que está aquí, tú. Merci, ¿qué tal? Se viene, digo. A ver ahora que se viene. Mira. Me he cargado todas las mechas, tú. Todavía puedes. Hacer lo correcto. No le dolerá. ¿Y qué? ¿Que no? Mira que li fot un 0 al joc, eh? A veure, he vist... trailers del 2, així que no sé. Passi el que passi, sortia bé. Ha marchado. Sí. ¿Qué mierda llevo puesta? No sabía si era flashback. La anestesia todavía hace efecto. ¿Qué ha pasado? Vimos a los luciérnagas. Resulta que hay mucha más gente como tú, Eli. Gente inmune. De hecho, decenas. Y no ha servido para nada. Ah, eso es lo que le dio. Es más, han... Eso es lo que le explica. Han dejado de buscar una cura. Ah, qué cabrón. Nos vamos a casa. Lo siento. Que s'ha acabat el joc, ja? Home, té pinta. Ah, se li dispara. Merci pels bits, 25 felicitats, tio. El Pulga Tejana. Espera. Deja que me vaya. Sí, home. Por favor. No volies ni que li digués adeu, eh? Vendries en mi busca. Estic d'acord. Crec que el Joel ho ha fet perfecte. Bravo. La puta humanitat, per què l'has de salvar? Una cria guai que hi ha al món, doncs la... aprendrà ben, tio. Que visqui, que s'ho passi bé i ja està. Bueno. Pulga Tejana diu que també. Home. Nos toca andar. Que s'organitzin. Que gestionin bé la cosa i els zombis aquells o el que siguin infectados, doncs tampoc n'hi ha per tant, no? No,
lejos. Si fos un bon búnker, vale. Es pot viure. És bastante bonito, es que... ¿verdad? I no li mossegaran a ningú. ¿Qué pasa? Vale. Oh. Ahora cuidado con la cabeza. Cuidi. Dios. Mira, no és ni com el càncer, perquè el càncer mayor. Tu pots estar fent una vida sana o no. Tu pots sudar de tot o no. Que nunca te I t'agafa. Yo aquí és que t'infectin els bitxos, que et mosseguin. Era buena, tenia no? que seguir su ritmo. Llavors jo crec que no. Creo que... Creo que las dos no és el mateix, no passa res perquè no es curi el tema aquest. Caído bien. Se s'ha de fer és acabar amb tots els bitxos aquells. Si hem estat a punt d'acabar amb la pròpia humanitat, hi ha un fotiment d'espècies animals, algunes que sí que han desaparegut, com no han d'acabar amb els zombis si els hi donen els de la societat del rifle? Tu els hi dones via lliure, tio? Fuà! Tu arreglen en un parell d'anys. I per una vegada farien algú bo. No? Ja està, és que... Home, no. Hi haurà alguna part del lore que m'he deixat. Clar, també. Sí, diu el pulgalo de la segona part. Bé, te tengo. Dame la mano. Que alguna cosa s'haurà d'explicar allí. Vale, venga. Espera. De vuelta a Boston. Cuando me mordieron, no estaba sola. Estaba mi mejor amiga. Y también la mordieron. No sabíamos qué hacer. Y ella dijo, vamos a esperar. Podríamos ser poéticas y perder la cabeza juntas. Sigo esperando mi turno. Ellie. Se llamaba Riley y fue la primera en morir. Y luego vino Tess. Y luego Sam. No es culpa tuya. No, no lo entiendes. Mucho tiempo. Me he llevado mal lo de sobrevivir. ¿Y tú? Sea lo que sea. Siempre encuentras algo por lo que vivir. Vale, sé que no es lo que quieres oír ahora Júramelo. Mismo, pero es... Júrame que todo lo que me dijiste sobre los luciérnagas es cierto. Lo juro. Buah. Bé, jo crec que la segona part se n'adonarà que l'ha mentit, no? També. Hi haurà algun tema allí. Bé, al final podria haver estat una mica més... Però bé, m'ha agradat, m'ha agradat. Trec el meu head, ho deixo els crèdits, tampoc tinc massa a dir, crec. I escoltem la música, no?